Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. I way, I seas, Bas Positivo i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. benvinguts una setmana més en el nostre PIC a Lletres. Ja sabeu aquest programa on sempre volem treballar amb alumnes de la secundària per tal de poder promocionar, treballar, aprofundir amb la nostra llengua, la llengua catalana. I avui ho fem amb dos grups que ja tenim aquí a sobre de l'escenari. Per un costat tenim a l'Institut l'Estatut de Rubí, en el seu grup A, això voldrà, voldrà dir que després ens acompanyarà un grup B, eh, representats pel Marc, la Inoa i l'Aleix. Un aplaudiment per ells, si us plau. I a l'altra banda tenim l'escola Joaquim Adavedruna de Terrassa, representats per la Judit, la Núria i el Julián. Un aplaudiment també per ells. Doncs ja sabeu, eh, el pica lletres, eh, tenim cinc nivells per picar lletres i després tres proves també per acumular més punts. Eh, a més a més, teniu aquest comodí, que és aquest estic d'hoquei, que el teniu aquí de moment ben pujadet, i el que es tracta és de que el mantingueu, que no perdeu la vostra vida, la, teva, la vostra posició, la vostra possibilitat d'anar responent les preguntes. Doncs ho tenim tot preparat per anar cap a on? Doncs cap al nivell 1. Doncs molt bé, ja som al nivell 1. Ja sabeu, aquest nivell 1, amb 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 5 lletres, vers en infinitiu, no hi ha homòfons. Uh, per tant, ens anem cap a aquesta banda d'aquí. Marc, la teva primera paraula del nivell 1 serà oblit. E-O-B-L-I-T. És correcte. Molt bé, aplaudiu, aplaudiu. Recordeu, ara que, ara que el, el Marc eh, s'ha llançat ràpidament a la piscina, eh, que podeu repetir, que és millor repetir la paraula abans de començar a lletrejar-la, i, que no, i que no us quedeu allò amb els dubtes, perquè els dubtes en veu alta ens poden, ens poden enganyar també nosaltres i pot considerar-se com una errada. Sí? Doncs no passa res, ens anem cap a l'altra banda. Amb la Judit, primera paraula del teu nivell 1, Judit, és a b A b H, A, B, B, E, R. Molt bé, fantàstic. <coughs> Primera paraula per la Ainhoa, fitxa. Fitxa, F-I-C-H. Incorrecte, has dit C-H, però aquesta paraula en català s'escriu amb T-X. T-X, eh? Ja has ficat aquí la C-H, com si fos castellà i no ho és. Aplaudiu-la, aplaudiu-la, aplaudiu-la. No passa res, Ainoa, perquè tot i que ara perdràs la teva vida, perds el comodí, me'l tombes, si us plau, ah, me'l baixes saps que continua jugant. No passa absolutament res. Ens anem cap a la Núria. Doncs vinga, Núria, la teva paraula és Gàbia. Gàbia. G, A, B, baixa... I Incorrecte. Aquesta paraula és esdrúixola, per tant, la primera porta un accent i la B és alta. Gàbia, és B alta i a més a més a eh? No passa res. Tombes l'estic, tombes el comodí. I ens anem cap a l'Aleix per la seva paraula del primer nivell. Aleix, la paraula és dàtil. Dàtil. D, A amb accent, T, I, L. Molt bé, Aleix. Fantàstic. Yeah. Molt bé, molt bé. Ara la claca, fantàstic, aquí animant, sempre. I, Julián, tanques el primer nivell. De fet, els tancaràs tots, ja ho veuràs. Uh, la teva paraula, Ocul. ocult. Ocult. O, C, U, L, a, T. Molt bé. Ah, aplaudiment, també. També aquesta claca, molt bé. Doncs ja tenim el primer nivell, tenim els concursants tots encara drets, no hi ha cap mena de problema, hem perdut alguna vida pel camí, però nosaltres avancem cap al nivell 2. <fixi> nivell 2, ja sabeu, 20 punts per paraula, ben lletrejada, màxim 8 lletres, vers amb infinitiu, i no hi ha homòfons. Marc. Som-hi amb aquest nivell 2. La primera paraula és igualar. Igualar. I-G-U-A-L-A-R. Molt bé, fantàstic. <t 'n 'hi> primera paraula per la Judit d'aquest nivell 2. Química. Química. Q-U-I-M... Incorrecte, aquesta és una altra paraula, és drúixola. La I porta un accent. Sí, I amb accent no passa res tombem aquí la teva vida, el comodí. Val? Continuem jugant. Ho fem amb la Inoa. Paraula per ella. Nacional. Nacional. N-A-C-I-O-N-A-L. Molt bé, fantàstic, Inoa. Ja està, ja respires, això vol dir que els nervis ja han passat, ja cap problema, ja veuràs com ara fins al final, fins al nivell 5. Núria, vinga, compte que no tens vida, eh? que no tens comodí. Doncs anem a la teva paraula, que és Descendir. Descendir. D, E, S, C, E, N, D, I, R. Molt bé, fantàstic. És que sempre la primera intervenció de vegades ens traeix una mica, perquè els nervis també poden. Doncs Aleix, vinga, tu sí que ho has fet molt bé abans, i la teva paraula d'aquest segon nivell és operació. Operació. U, P, E, Incorrecte, aquesta paraula comença amb una O. Operació, d'operar... Sí, l'operari... Segur que ho sabies, eh? Segur que ho sabies, sí? No passa res perquè continua jugant, l'única cosa és que sí que acabes de perdre l'estic, la vida, per tant, el comodí. I ens anem cap a l'altra banda. Julián, nivell 2, última paraula, és aquesta. Facultat. Facultat. F-A-C-U-L-T-A-T. Molt bé, m'ha agradat molt el gest de les dues mans, marcant les lletres, picant les lletres, això està molt bé, eh? és una bona manera de, de tenir una pauta. Nivell 2, exhaurit, hem acabat amb aquest nivell i nosaltres avancem. Cap a on anem ara? Cap a una prova que ens agrada molt, l'embarbussament. Sí. Doncs ja sabeu que l'embarbussament, com sempre, tenim ja preparats els targetons aquí al damunt de les taules. Eh, jo el que faré primer és repartir eh, en aquest grup el targetó. Haureu de decidir qui dels tres és el port veu, és el que llegeix l'embarbussament i amb la intenció que no s'equivoqui. D'acord? Doncs vinga, va, comencem. Mireu, aquest serà el vostre embarbussament d'avui. Us el mireu, l'Aleix, Inoa i el Marc. I ara el que heu de començar a decidir és... Veig que serà el Marc, oi? Doncs vinga, Marc, quan tu vulguis. En Roger i la Roser regalen roses roges i grosses. Anem a veure. Molt bé. deixem -ho aquí, fantàstic. Oh. <coughs> Ho has fet molt bé. Has estat un pèl de pressa, eh? Per això no cal, no cal anar tan, no tan... Sí, te l'has jugat una miqueta. 25 punts que acumulem en el vostre marcador i ara us tocaria a vosaltres. La... El procediment serà el mateix. Jo us dono l'embarbussament, vosaltres us el mireu, llegeix. El Julián ha dit, no, no, tu, eh? El Julián s'ha tret les puces de sobre ràpidament i li ha dit a la Judit que agafi el targetó. Sí, Judit, estàs preparada? Doncs escolta, quan vulguis. En Guillem, guixa de guixades, gruixades, la pissarra groga d'en Guim. Anem a veure. No el podem donar per boja, que has dit gruixades, quan hauries d'haver dit gruixudes. Sí? Ho veus? No passa res. Aplaudim sí. també a la Judit. No acumuleu en aquest cas 25 punts, però no passa res perquè nosaltres encara tenim força proves per continuar. I el que fem és ràpidament avançar i ho fem en el nivell 3. Nivell 3, les coses es comencen a complicar una miqueta perquè ens n'anem a 30 punts per paraula ben lletrejades, paraules que tenen un màxim de 10 lletres, vers amb infinitiu i continuem sense homòfons. Doncs vinga, Marc, la teva primera paraula d'aquest nivell 3 és jardineria. Jardineria. J-A-R-D-I-N-E-R-I-A. -E Molt bé, fantàstic. Oh! Judit, vinga, Oblida't de la rada d'abans i ara continuem amb pas ferm. Ens anem a la teva paraula, que és aquesta. Ignorància. Ignorància. I-G-N-O amb accent obert. Incorrecte. La vocal que porta accent no és aquesta, és la següent, la A. És ignorant. Aquí és on hem d'accentuar. Eh? Però no passa res perquè t'aplaudim. No tens vida, però tens una cadira en la qual aquí hauràs de seure i esperar aviam com responen els, els teus companys, sí? Vinga, continuem, anem cap a l'Ainoa. Ainoa, paraula del tercer nivell per tu és localitzar. Localitzar. L-O-C-A-L-I-T-Z-A-R. Molt bé. Fantàstic. Per aquí al públic tenim un projecte de jurat, eh? perquè abans que es dongués com a vàlida, ell ja aplaudia. Eh? Vull dir que... No, no, està molt bé, està molt bé. Fantàstic, doncs anem cap a l'altra banda. Núria, paraula a tercer nivell per tu és aquesta. Nosaltres. Nosaltres. N-O-S-A-L-T-R-E-S. -e Fantàstic. Continuem i ho fem amb l'Aleix, amb la seva paraula que te la llenço. Aviam, com la reps, jo te la llenço i tu. Aviam, la reps, molt bé. doncs la paraula és parèntesi. Parèntesi. P Un moment, torna a dir. Parèntesi. Parèntesi. Vinga, endavant. P-A-R-E-N-T-E-S-I. Incorrecte. La primera E eh, porta un accent obert. Paraules brúixola, parèntesi. Com que no tenies vida a l'eix, també et convido a que seguis a la cadira que tens al darrere. No hi ha ja problema, i nosaltres continuem... amb l'última paraula d'aquest tercer nivell. Julián, és la teva paraula, i és aquesta. Ocasional. Ocasional. O-C-A-C-I incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb S, no pas amb C. Ocasional, que ve d'ocasió, eh? ocasió a Mesa. doncs això, aplaudiment. Pers la vida, perds el comodí, però continua jugant. De fet, continuem jugant, ja veieu, dos per una banda, dos per una altra, i nosaltres avancem amb una d'aquelles proves que ja sabem que us agraden força, i en aquest cas és el barbarisme intrus. Doncs el barbarisme intrus ja sabeu que el que passa aquí és que diem tres paraules en, en dos moments, eh? primer tres paraules i després tres paraules més, i amb aquestes dues tongades tenim una paraula en cadascuna de les tres que és incorrecta, és un barbarisme que se'ns ha, se ha colat. Del que es tracta és de que l'identifiqueu quan el tingueu clar, el penseu abans i quan el tingueu clar, premeu el pulsador que teniu al davant perquè és l'opció que tindreu a l'hora de eh, respondre a aquesta pregunta. Sí? Recordeu que hi ha rebot. Sí? És a dir, que si l'equip s'equivoca, ens anem a l'altra banda. Doncs les tres primeres paraules són guenyo, cuiro, despejar. Guenyo, cuiro, despejar. Penseu, tenim el pulsador al davant. Vinga, eliminat, ja sabeu que no podeu jugar. El públic també en silenci. Des de casa sí que podeu jugar, això si ja ho sabeu. També us podeu baixar l'aplicació. Ep, atenció que tenim un llum encès. Vinga, i no ha., Cuiro. Tu dius cuiro. Cuiro és un barbarisme intrus? Ho faig en forma de pregunta. Cuiro és un barbarisme intrus? No. Doncs no, aquest no és el barbarisme, és rebot. Anem al rebot. Vinga, us quedarien aquestes dues possibilitats. Genyo, despejar. Opció A, genyo. Opció C, despejar. Opció C, despejar. Despejar. Jurat, mm, despejar és correcte en català? Funciona? Això està pensant. És el barbarisme? És correcte. Despejar seria el barbarisme intrus. Escoltem la correcció. Doncs sí, despejar és el barbarisme intrus. Per tant, és correcte, que és incorrecte, per dir-ho així. I us explicaré que en català, del verb que significa treure algú o alguna cosa del lloc on estava allotjat, en diem desallotjar o buidar, per exemple, entre altres opcions. Però no en diem mai, despejar. Molt bé, doncs 25 punts que pugen al vostre marcador i nosaltres continuem amb tres paraules més compte que una continua sent un barbarisme intrus, d'acord? Pulsadors preparats, vosaltres també, que esteu a les cadires amb silenci i les paraules són: fondu, cadera, miracle. Fondu, cadera, miracle. Va això sí, vosaltres a casa segur que ja teniu la paraula, el barbarisme. I vosaltres aquí també ho hem de saber. Ah, ja tenim un llum encès, compte. Vinga, Julián. Opció A, fondo. Vosaltres dieu que l'opció A, fondo, és un barbarisme. I què diu el jurat? Cadena. Doncs no, aquest no és el barbarisme. Rebot. Tenim rebot, anem cap a l'altra banda. Eh, l'opció B. L'opció B, vosaltres diríeu que és cadera. Sí. Val, i per què penseu que és aquesta, aquesta versió? Si la cadera ho diem molt, no? Amb sí, però en diem... castellà, eh? castellà, no? seria cada... I en català com ho diries, doncs? Cintura. cintura. Com? Cintura? Mm. No és ben bé el mateix la cadera i la cintura, yeah. no? bueno. bueno, en tot cas anem aviam, anem a comprovar-ho. Vosaltres heu dit la B, cadera. Eh? És el barbarisme o no? Yeah. És oh! Val, doncs si voleu saber quina és la paraula correcta, doncs escoltem aquí el jurat. En català, de la part sortint a cada un dels costats on s'acaba l'esquena, en diem maluc o costat, però no cadera. Exacte. Eh? Vull dir que l'heu pillat molt bé, la definició que em donava no era segurament la més clara, però la qüestió és que acabeu de sumar 25 punts en el vostre marcador i nosaltres el que volem ara és, arribat a aquest punt, que seria el vell mig del programa, saber quants punts acumula l'Institut l'Estatut i quants acumula l'escola Joaquima de Bedruna. Anem a veure. El grup A de l'Institut L'Estatut de Rubí ha aconseguit sumar fins ara 170 punts. Aplaudim, si us plau, aquests 170 punts. I l'escola Joaquima de Bedruna de Terrassa n'ha aconseguit sumar fins ara 115. 115 punts, que també estan molt bé. No patiu perquè encara encara queden els nivells que podem acumular més punts i encara ens queda una prova per aquí al mig barrejada i el que volem ara és anar cap aquí. Per tant, nivell 4. I ja sabeu que el nivell 4, 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim 12 lletres, vers amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionetge, veieu que una miqueta de tot ja. I aquí també incorporem la possibilitat que si una paraula no la teniu ben clara em podeu demanar l'ajuda, en forma de definició. Sí? Doncs comencem, i ho fem pel Marc, com sempre. La teva paraula del quart nivell, Marc, és fertilitzant. Fertilitzant. F-E-R-T... I, L, I, T, Z, A, N, T. Molt bé, fantàstic, Marc. Vinga, Núria, és el teu torn amb aquesta paraula, civilització. Civilització. Repeteix, abans de lletrejar-la, repeteix-la un altre cop, sisplau. Civilització. Vinga, molt bé. Civilització. C, I, B, baixa, I, L, a, T. Incorrecte. Després d'aquesta L no hi va una A, hi va una, altra I. Civilització. Sí? No passa res, l'aplaudim perquè se'n va a la cadira, perquè ja havia perdut anteriorment la seva vida. I ens anem cap a l'Ainoa. Ainoa, la teva paraula del quart nivell és guardacostes. Guardacostes. G-U-A-R-D-A-C-O-S. S, T, E, S. Molt bé. Molt bé, Ainoa, has començat nerviosa, però veig que cada vegada estàs més forta, més consolidada. Molt bé, molt bé, estic molt content. Julián, t'has quedat sol, però no passa res, ja veuràs com ho faràs molt bé, això. La teva paraula, Julián, és beneficiosa. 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 B, E, N, E, F, I, C, I, O, S, A. Molt bé. La tècnica aquesta molt, molt pròpia, molt peculiar de posar les mans juntes, que vol dir que aquesta és la meva brúixola i vaig cap allà, eh? Vull dir, molt bé, m'agrada, m'agrada, eh? està, està bé, està bé. Molt bé, continuem, anem cap a l'altra banda, anem cap a l'altre equip. I següent paraula que hauràs de defensar tu, eh, Marc? Perquè tenim l'Aleix, el, el tenim assegut, sí? Doncs vinga, la paraula que et toca ara defensar és harmonitzar. Harmonitzar. A, R, M... Incorrecte, aquesta paraula comença amb una H. Harmonia, harmonitzar, sí? <futats> amb una H. Marc, tranquil, perquè només acabes de perdre la vida, això vol dir que continues jugant. Julián, paraula que defenses tu també en aquest cas, estàs aquí sol, val? i és aquesta. Marisqueria. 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 Vols ajuda? Vols que t'ajudi? Vols que et digui no. la definició d'aquesta paraula? No, no cal. No cal. Marisqueria. M-A-R-I-S-Q-U-E-R-I-A. Molt bé. La fórmula brúixola apuntant cap al nord funciona. Ja veieu que funciona. Molt bé, Julián. Uh, això vol dir que hem acabat el nivell 4, hem sumat força punts i encara ens queda una encara d'aquelles proves que tant ens agrada, que és la definició amagada. I ja sabeu que la definició amagada es tracta de primer amb un equip, després l'altre, i us diré una paraula, i en aquesta paraula hi van tres definicions, que només una seria la correcta. Val? Hem d'intentar esbrinar quina és. Doncs compta tu també, Julián, perquè tot i que ells ara és la seva paraula, tu tens l'opció de rebot. D'acord? Doncs vinga, som-hi. La paraula és aquesta. Tonya. I Tonya pot ser bona sort, o pot ser coca rodona típica d'alguns pobles valencians, o pot ser estrangera. Tonya pot ser bona sort, podria ser coca rodona típica d'alguns pobles valencians, o podria ser també estrangera. Podeu parlar entre vosaltres, eh? Amb l'Aleix no, però entre vosaltres sí. Vosaltres a casa, els que esteu al sofà i els esteu baixant l'aplicació del Pica Lletres, també podeu, també podeu jugar amb nosaltres i també podeu parlar si Tonya és bona sort, si és coca rodona típica d'alguns pobles valencians o si és estrangera. Com ho tenim, això? Quina opció ens dieu, Ainó i Marc? La C. La C. Per vosaltres, una Tonya és una estrangera. Sí. I el jurat ja està d'acord amb això? Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Però tenim l'efecte rebot, ens anem al Julián, que et quedaria l'opció de dir que una tonya és bona sort o coca rodona típica d'alguns pobles valencians. La Julián. B. Tu dius que és la coca rodona, típica de pobles valencians, i el jurat ens diu que... Sí. Mm. Doncs sí, sí, ens podem menjar perfectament una tonya, que és aquesta coca tan bona que fan alguns pobles, la majoria de pobles valencians. Fantàstic, 25 punts que acumulem eh, al vostre marcador. I ara ens anem a la paraula per tu. Vosaltres també atents, perquè ell es pot equivocar amb efecte rebot. Vinga, la paraula que tens que defensar amb les tres opcions és grony. I un grony pot ser una disputa, una renyina, eh, pot ser un insult o pot ser gepa, una gepa. Un grony és disputa renyina, un insult o una gepa. Grony. Julián, estàs aquí, eh? Ah. eh nah. <laughs> és que pensava que t'havies uh, transportat. Digues, digues. La A. Tu dius que és una disputa, una renyina, entre persones, no? Uh, I aviam si tenim la disputa amb el jurat. Grony és una disputa renyina, Sí. Molt bé. Diguem, diguem com com has arribat a aquesta conclusió. O sigui, no sé, he, sigut... estat, he estat pensant en unes frases com com quedaria millor. Molt bé. Eh... O sí, sigui, l'he explicat en un context, sí. no? Molt bé, molt bé. Escolta, entre la brúixola i, i... el cervell, aquest noi... és i... un bon partit, eh? Ets un bon partit. Eh? Molt bé, molt bé. Doncs eh, hem acumulat aquests punts, nosaltres acabem aquesta prova i ens anem a la última, a la definitiva, a la més forta, a la que ens agrada, el nivell 5. Mm. Doncs nivell 5, ja sabeu, 100 punts per paraula ben lletrejada. A partir de 13 lletres, totes les paraules, vers amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, matlleus, cultismes... Aquí sí que ja va tota la car a les grelles i també amb possibilitat d'ajuda. Marc, comencem? Estàs preparat? Tranquil, respira. Primera paraula és necessàriament. Necessàriament. n e s s s s incorrecte, entre les dues és la lletra que hi vas una C, no pas dues S. Tu no t'has anat ja al necessar, aquí t'has anat, eh? Anat això. No passa res, no tenies vida, estàs a la cadira. Ens quedem aquí, eh? Ainhoa, Julián, anem a veure com, com anirà la cosa. Julián, la teva paraula, la del teu equip. Unilateralitat. És al nivell 5, la cosa es comença a complicar, però dir dic que es complica molt, del tot. Unilateralitat. Molt bé. U... E N ela E L A A T E E R A ela E L A I T A T Volver El temps estava a punt d'exaurir-se, ho has fet molt bé amb la teva brúixola i vosaltres aquest oh que heu fet, home, és que el nivell 5 ja implica que no podem fer certes concessions, eh? Les paraules ja, com, ja són paraules del nostre, del nostre diccionari, del, de la nostra llengua, una mica més complicades. Molt bé, doncs vinga, Ainhoa, et llenço la teva paraula, la que tens que defensar ara, que serà aquesta, compte. Plora mica ja, plora mica ja. Plora mica ja. P, L O R E A M Incorrecte, has dit A, però abans has dit E, has dit E, A, ja saps que no es pot rectificar. La E l'has fet com un dubte, l'has fet com un dubte, però per nosaltres ens compta com una lletra, val? I és una de les normes més estrictes del concurs. Eh? No passa res perquè ho has fet molt bé, has començat nerviosa, però al final t'has quedat defensant el pavelló del teu, del teu equip has de seure a la cadira, això sí, val? ja els tenim aquí els tres asseguts, i continuem amb el Julián, que t'has quedat aquí, bueno, ens hem quedat els dos de peu. Eh? Vinga, som -hi. Paraula que et toca en aquest cinquè nivell, la següent. Reconquerible. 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 R, E, C, O, N, Q, U, E, R, I, B, L, E. Molt bé, Julián. Molt bé, molt bé, Julián. Com que no tenim, no tenim en aquesta banda cap concursant, et llenço l'última del programa, l'última del nivell, l'última paraula que hauràs de defensar i amb això posarem punt i final en el nostre programa d'avui. Doncs vinga, la paraula és escenificació. Escenificació. E, S, C, E, N, I, F, I, C. C, a, C, I, o amb accent tancat. Molt bé, Julián. Oh! Molt bé, molt bé, molt bé el Julián, que tot i que s'ha quedat sol defensant a l'escola Joaquim de Bedruna, no té cap problema, ell és autosuficient per fer-ho. Fantàstic. Núria i Judit, doncs, si us, us acosteu amb ell, eh? us poseu drets, vosaltres també, Marc, Ainoa i Aleix. Us volem tenir a tots sis aquí al costat de la taula i el que volem ara és fer el recompte final del programa d'avui. Si us plau, jurat. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup A de l'Institut L'Estatut de Rubí ha aconseguit sumar al final del programa 250 punts. Aplaudim aquests 250 punts. Aplaudim. I l'escola Joaquima de Bedruna de Terrassa n'ha aconseguit sumar 545. 545 punts. Sense, sense, treure mèrits ni a la Judit ni a la Núria, però molts d'aquests 545 els ha aconseguit el Julián. Fem-li un aplaudiment al Julián. Eh? Molt bé, molt bé. Doncs ja tenim les puntuacions d'un grup i de l'altre, d'un equip i de l'altre, però ara el que volem és ficar-les en el nostre picar-ranking. Les hem d'ubicar. Anem aviam, classificació. En quarta posició, l'escola Joaquim Adé Bedruna de Terrassa amb 545 punts. En tercera posició, el grup A de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 550 punts. En segona posició, el grup B també de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 585 punts. I en primera posició, l'Institut Les Emirigues de Terrassa amb 635 punts. Molt bé, aplaudim per to... un aplaudiment per tots ells, per aquests quatre instituts o escoles. Doncs ja veieu, eh? ja veieu que el que nosaltres volem és que cada vegada piquem més lletres, cada vegada tenim més paraules a l'abast per enriquir el nostre, el nostre vocabulari. Eh, agrair al Marc, a la Inoa i a l'Aleix la vostra presència aquí en el nostre programa, val? a tots els companys que han vingut del vostre institut i també als vostres professors. També agrair-vos, Judit, Núria, Julián, doncs la vostra presència. Aviam en aquesta quarta, quarta, posició si teniu accés a les semifinals. És probable, de moment esteu ben col·locats. Val? També agrair a la gent que ve de l'Escola Joaquim de Vedruna i als professors vostra presència aquí i a vosaltres des de casa dir-vos que continuem picant lletres. Nosaltres ho fem setmana rere setmana i que us esperem la propera, la setmana vinent, en una altra edició del Pica Lletres. Que vagi bé. Bas na, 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 na. Positivo na, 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 na. i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses sense tancar-te en una posició concreta tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona